Mentrestant, a Catalunya... El Xavi Domènech és un home que té moltes qualitats. És un home sensible, és un home molt intel·ligent, és un home molt culte, és un home molt compromès, és un home que ha estat sempre allà, és un home amb una enorme capacitat de diàleg, amb una forma de fer política molt femenina, que li agraïm profundament. Però del Xavi Domènech vull destacar una coseta més, i és que és una molt bona persona. És una molt bona persona. I ho vull poder dir, ho vull poder compartir, perquè segurament molts i moltes de vosaltres no l'heu conegut. És una molt bona persona, però us asseguro que el Xavi és una molt bona persona. I és que és una molt bona persona. És una molt bona persona que no busca el seu reconeixement personal, és una molt bona persona. Perquè és tan bona persona, molt bona persona. Al final va acceptar, així que moltes gràcies, Xavi, moltes gràcies.